Molt bé, i arriba, atenció, la Magic Team. Fort aplaudiment per la Magic Team, ara sí. Magic Team, la que porta la reina i el rei Carnestoltes. Com podeu veure, és un gos màgic. A ritme de rumba. Sarandonga, sarandonga, el bosc aquest rumbero. ¿Qué pasa, rumberos? ¿Cómo vamos? Mira marcha, ¿no? ¿Qué va? Yo, toma, con armas. ¡Ay! ¡Sin los payos, vámonos! ¿Cómo dice? Oigamos sin los payos. Unos no miran de frente y otros no miran de lado. ¿Cómo dice? Sarandonga, nos vamos a comer. Sarandonga, un arroz con bacalao. De mañana domingo, sarandonga. De mañana domingo. Mañana domingo. Cuchilli. A veure... Estimats i estimades totes, avui celebrem el Carnaval i estem aquí per a trencar amb la monotonia. Ai, que m'encallo! Per a trencar amb la monotonia, deixar volar els nostres instints i fer que l'atreviment s'apoderi del nostre cos i de la nostra ànima. Avui les disfresses no són només roba i lluentons. Són manifestació de rebel·lia, sí senyor. Els carrers s'omplen de gent, color i música, en contra de la solemnitat avorrida del dia a dia. Ai, gaudim, doncs, senyors i senyores, gaudim al màxim, que diuen que per Carnaval tot s'hi val. Que la música sigui el nostre himne i el ball la nostra dansa d'alliberació. Avui tots som sobirans de la diversió i de l'extravagància i de l'alegria desenfrenada! Sí! Així que els meus lleials súbdits brindem per la rebel·lió. Que la vida mereix ser viscuda amb molta, però que molta passió. Salut i que... Continuï la festa! Que continuï! Que continuï! Fort aplaudiment per l'elf i la fada, sí senyor, d'aquesta comparsa del Magic Team, la reina i el rei de Carnestoltes, que aquest any han encapçalat aquesta rua de Viladecavalls.
Impressionant, impressionant! Vaja, vaja, vaja! Magic Team, aquests forts aplaudiments! Sí, senyor! Preparem un tema perquè ara ens entren al Consell Jove de Vila de Cavalls. I els tenim aquí. Bueno, mireu. Acabem de veure una producció tipus de Hollywood, no? Una gran producció amb molt de pressupost, amb molts ballarins, moltes ballarines, músics. I ara ens arriba l'altra cara de l'espectacle, que també hi és. L'espectacle té una altra cara. Senyores i senyors, nens i nenes, avis i àvies, tiets i tietes, ens arriba el Consell Jove de Vila de Cavalls i ens agradaria que li féssiu un fort aplaudiment. Veniu, veniu, Consell Jove. Molt bé. Ells repartiran uns flyers demanant que s'apunti la gent, oi que sí, els joves, que s'apuntin a aquest Consell Jove. Bueno, tenen la seva musiqueta. Cuida't, baby. Molt bé. És cert que ara que estan preparant la coreografia, fixeu-vos bé, Som-hi! Tots els taques al Consell de Banda! I aquesta coreografia i aquestes ganes de passar-ho bé, aquestes ganes de fer festa, sí senyor, el Consell Jove de Vila de Cavalls! Ells demanen que tota la joventut, que no estigui apuntant, joves, nois, noies, apunteu-vos al Consell Jove, sí senyor, que l'any que ve faran una comparsa més gran, oi que sí? Amb més mitjans. Molt bé. Gràcies, gent jove! It's Raining Més i l'entitat és l'Associació d'Arts Escèniques Vestim. Fort aplaudiment per ells, que així que arriben en el nostre sambòdrom, una mena de sambòdrom especial. Molt bé, It's Raining Més. Associació d'Arts Escèniques Vestim, ja estan preparades. Vale. Perfecte. Quins nervis, no? Això que volem que plogui una mica més, oi que sí? Vinga, va, ens conjurarem i intentarem fer aquesta dansa perquè acabi plovent aquí. Vinga, bona, it's raining més. Estimat públic, senyores, senyors, nens, nenes, it's raining més.
associació It's Raining Més, associació d'arts escèniques Vestim. Us penseu que és molt difícil fer una coreografia, jurat, molt difícil, però fer una coreografia amb certes interrupcions fetes expressament encara és més difícil. Fort aplaudiment per ells, clar que sí! Molt bé, Vestim! Bravo! No, els hi ha caigut, espera que t'ho trobi, que m'ho han explicat abans, els hi ha caigut un cràquer a sobre, en el Dacia, que te l'espatllarà, que és molt nou aquest Dacia, i li ha caigut un cràquer. I t'està destrossant el cotxe. Menys mal que no és molt car. Això. Vinga, va, arriba! Ui! Ha caigut el cràquer, s'ha carregat el vaixell, oi que sí? El vaixell dels els nostres vikings i vikingues i druides, oi que hi ha algun druida per aquí també? Aquesta mena de... i un xaman, un bruixot. Teniu alguna cosa preparat, oi que sí? Ah, no. Ah, passeu de llarg. Vosaltres, bon rotllo. Fort aplaudiment per ells. Aquests han vist què passava i han dit no fem ni coreo. Tirem milles, saps? Vull dir, pim, pam, pum, bocadillo d'atún, que deia aquell. Fort aplaudiment perquè ells són, espera't, els Vilakings Tribu! Vilakings Tribu, sí senyor! Els hi fa Montevilla, des de la Ciborat. Vinga, va. Atenció. Això és una improvisació total, Total, això ens vola, això ens agrada. Ho farem tot marxant, Ho dic pel ritme, perquè si no, l'espectacle en directe necessita ritme, això necessita brillo. Vale? Ho tenim això? Vinga! Vinga, tothom allà aquí! Vinga, Vilakings Tribu! Un passadís, una mica de passadís. Vinga, va! Vinga! Aquí tenim a la gent de Vilakings Tribu donant-ho tot després de que el seu vaixell s'hagi espatllat perquè li ha caigut un cràquer al damunt. Sí senyor. Jau! Anem baixant, no perquè no sigui bo, sinó perquè hem de fer via. Bravo! Molt bé! Ok, ja ho tenim. Molt bé, compte, que ens arriba ara el gran Vilatoltes, és així? El gran Vilatoltes. Benvinguts al gran Vilatoltes. començat d'una manera el gran Vilatoltes i acaba d'una altra, sí senyor, anem baixant, i estem, no? Esteu ja? Com explosions de confeti!
Fort aplaudiment al gran Vilatoltes. I deixarem entrada per la següent comparsa. Vinga, va! Vinga, va, i ens entra... els Aguapatós, sí senyor, Aguapatós de los Cantrieros, la Unión Deportiva Cantries, aquí ens tenim endavant, Aguapatós, epa! Aguapatós, ara, no te'n vagis tan lluny, vale, fem la coreo, fem el lluïment, i anirem desfilant que no se'ns faci molt tard, Vinga, va, fot-li! Over 2 billion our water stress due to climate change and urbanization. A rapid growth of the world's population. Daniel baila por los hijos y las hijas, más que solo cuerpos, sangre en estas venas. No tiene nuestra identidad, ¿por qué tratarla con enemistad? خليك على صحتك تختار، ركز على مواسم الخضار، أكلك يبقى طازة من غير ما تحتار، وفر مية أكتر من مصنع الحار. CP, prospérité, l'accès à l'eau est une nécessité. L'eau c'est la vie, il faut la protéger, alors ne laissez personne de côté. Make it grow, protect that H2O, do it, that's the way to go. Every drop is a heartbeat, let's rain down on the Sta intorno, dillo a tutto il mondo qual è la tua missione. Prendi che allora prendi una decisione. Every drop is a heartbeat, let's rain down. Molt bé! Aguapatós, sí senyor! Dels Cantrieros, Déu-n'hi-do! L'aigua és vida, òbviament, l'aigua és vida, sí senyor! Molt bé! Moltes gràcies, el jurat ha pres nota. Us queda alguna més? Perquè anem d'anar desfilant. Que venen... dalt. Ha de fer un pregó, No, però em diuen que molt curtet, Super curtet, va. Màxim els químics el poder d'una gota d'aigua. Cada una d'elles és única i valiosa. Les hem de cuidar com si fossin diamants, perquè en part ho són. Més important. Per això, des d'Aiguapatós, volem recordar que les podem estalviar, tancant l'aixeta quan ens entén la clara o utilitzar l'aigua de la pluja per rentar els plats. I ja deixem de banda el consum propi quan estem a casa, també hem de reduir el consum, és a dir, hem de consumir el que creiem necessari, ja que, per exemple, per fer una sola samarreta es gasta 3 mil·lilitres d'aigua. Intentant canviar aquestes petites coses aconseguirem aturar la sequera, sigui pitjor, som
2 gotes d'aigua, que entre tots aconseguirem omplir el mar. Molt bé, clar que sí. Un missatge molt important, molt interessant. Gràcies, aguapatós, cantrieros, cap avall! Vinga! Bravo! I amb ells arrossega la carrossa del Greatest Showman Forever. Fort aplaudiment per ells, que aquí arriben. Bones! Servicio Integral de Eliminación de l'Amianto. Ah, no, això no va. L'amianto no va. Vale, vinga, va. Lo de l'amianto, bueno, lo de l'amianto està bé. Circ, el gran showman. Aquí ens fan una representació d'aquest circ increïble. Greatest Showman Forever. This is the moment you go for. You're searching in the dark, you're searching for the floor. Bones, there's a net that you can't run. Stealing my mind, I was we're behind. Don't fight it, it's coming from the it's in this moment, don't care what can happen. You're free to dream, can't you see? Just surrender, cause you feel the feeling taking over. It's fire, it's freedom, it's turning on. It's a picture in the pulpit and you're blind devotion. There's something breaking at the brick of every wall. It's holding on, let you know. So tell me, do you want to go? We're coming out good night. We're the better days of the night. It's possible come true. It's taking over you. The Greatest Showman Forever! Quin llamp de coreografia! Bravo, noi, noia! Bravo, bravo, bravo! Aquesta gran coreografia inspirada amb el gran showman, sí que no? Arriba ni més ni menys que els Farandovila. I els Farandovila ens proposen pintar el món de colors. Els Farandovila. Els colors de l'Índia. Epa!
Molt serios, els conductors, molt serios, Sí m'agrada, sí. Serios. M'agrada. Els Ferran Dovila pinta el món de colors. Fot-li, disparem el play. Carai! Impressionant! Pinta el món de colors. Compte que és un camió una mica gros, aquest és un Nissan, el model és un MT400. Tenim tot controlat, ara estem dient si apagat totes les puntes. ¡Epa! MR Parmo SL, taller metalúrgico y calderería. Hombre, una mica de publicitat, no? De menos, no? Vinga, va! Vilapluges! Hòstia, aquí tireu tot allò, Hola, Vilapluges! Vilapluges! Vinga! Com esteu? Preparades i preparats, no? Perquè ara ha arribat el moment crucial. Vinga, el moment en què us veurà el nostre jurat. Ets molt gran. Ei! Vilapluges! Ho teniu a punt, això? Manolo, dale play! Manolo es diu, el play? Manolo, no? Manolo, carga-li el botó del play! Para el campo que tiene sed, para que la gente beba, para
que salga el sol después, que llueva, a lavar el corazón, con agua nueva, que la música es lo bueno. Y esta nube que hace tiempo se ha posado en la ciudad, sin embargo, no me deja respirar. Ya no sé cuál es la forma de encontrar la solución. Ya es la reina de la contaminación. Mira la grieta de la tierra que en silencio gritan por piedad. Un poco de agua para que pueda suavemente alimentar. Y nadie sabe cómo hacer para encontrar la solución. En el silencio se oye una oración para que caiga agua. Que llueva, para el campo que tiene sed, para que la gente beba, para que salga el sol después, que llueva, y para lavar el corazón, con agua nueva, que la música es lo bueno, que llueva, para el campo que tiene sed, para que la gente beba, para que salga el sol después, que llueva, y para lavar el corazón, oye con agua nueva, que la música es lo bueno, que llueva, que llueva. ¡Que llueva! ¡Que llueva! Oh! Bravo, bravo, bravo! Vila Pluges! El déu de la pluja, el Paralot! Qui arriba aquí? Goita, goita! Bueno, atenció! Aquests... Ai, què ha passat? Ai. Això és performatiu, és una performance, vale? Això, diguem-ne que és molt modern, És supermodern. Això no sé si estareu preparats a Vila de Cavalls, si estareu preparats per veure una performance d'aquest tipus, Aquesta penya es diuen els Game Over, han estat de gira per tot el món, han fet performance al MoMA de Nova York, han estat a Londres, han estat a Milan, Florència, han estat a Bombay també, han estat fins i tot a Rússia fent aquesta mena de performance. És molt raro perquè s'estiren a terra i passen de tot. Sí, els és igual tot, es queden tan panxos. Ells són anticarrossa, no en volen de carrossa, passen de tot, i diu, bueno, jo saps què faria? Sabeu què faria l'autoritat? Jo trucaria als cossos de seguretat i que s'enduguin aquesta penya d'aquí, sí o no? No, venga, va, pa fuera, venga, mira. ¿Qué música? ¡La música! Dominó, ya no alumbran tus ojos mi vida, y no sé dónde estás, y tu alma aún sueña con la mía, solo sé que tú me juraste amor, y sentí lo que hoy llora por ti, dominó. Super beats on this track. Apa, un altre cop a terra. Els agrada, anar per terra els agrada. Mira, és el dominó, És el dominó, ara fan l'efecte... Ojo la nena petita, vegi cauran. Ara hem fet l'efecte. Ja està, Els acoplaus! Ha fet la mar. Bueno, per això ha quedat superbé, acoplaus. Molt bé, deixa TikTok i juega el dominó. Són super analògics. Ei, ho heu fet molt bé, superbé. Sou un gran grup de performance, que ho sapigueu. I ara passeu abans que no truqui els cossos de seguretat. Vinga, pa fuera. Vinga, dominó, tira pa fuera. Vinga, pa fuera. Vinga, pa fuera. Molt bé, els acoplaus, Molt bé. La canalla és el jefe. Bueno, no passa res. I bé, no cargo, ells són ni més ni menys que el grup d'amics de Sabadell.
Benvinguts, grup d'amics de Sabadell. Benvinguts, epa, aquesta medusa! Ells són la medusa! Opa, oh! Els amics de Sabadell, Grup d'amics de Sabadell. Home, però... Medusa! Uau, però què és això? Quines colors... Para el camió, la Rosa! Para el camió que tires allà baix. Vale. ¿Preparadas, medusas? Aquí digo las chicas detrás del mito, ¿eh? ¿Es que sí? ¿Sí? ¿Ok? Pues dale al play, la Rosa. Medusa. Ella viendo que yo era bonita se puso en mi contra y grité. Su castigo me volvió peligrosa, cascabeles, venenos, serpientes, más zorra que loca. Y los hombres que me ven se ponen duros de roca. Que tenga modal, no soy el monstruo, soy secreción. Y grité, su castigo me volvió peligrosa, cascabeles, venenos, serpientes, más zorra que loca. Encantada, poderosa, baila entre las rocas y así yo los pongo a girar. Encantada y misteriosa, brava y orgullosa y así yo los pongo a girar. Medusa, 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 la hermosura me hace llorar. Medusa, medusa, que se joda la gente que no me ve de frente. Medusa, medusa, la que sube en vez de llorar. Medusa, medusa, que se joda la gente que no me ve de frente. Medusa, medusa, la que sube en vez de llorar. Medusa, medusa, que se joda la gente que no me ve de frente. Toma, Medusa! Bona, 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 molt bé! Molt bé, jurat, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do! Molt bé, Medusa! Las chicas detrás del mito! Grup d'amics de Sabadell! Ja podemos ir desfilando! Adéu-siau, heu fet una molt bona interpretació, sí senyor. Molt bé, molt bé. Vale. Hosti, aquests són... Atenció! Vaya llamp de generador que porten... El remolc és petitet, però porten un generador que fa por, Hosti! Epa! Ves cap aquí? Aquests són els Flawless... Si ho dic malament m'ho dius, Flawless Dance School. Ho hem dit bé? Vale, va. I, atenció, perquè això són una colla de cyborgs, sí? Són com una colla de cyborgs i el que estan reclamant
és com desconnectar els telèfons mòbils, no? Desconnectar els aparells elèctrics, o que sé, i fer un relot emotions, no? Connectar-se amb les vostres emocions i amb les nostres. Vinga, va, endavant, no m'enrotllo més. Fot-li. Atención, humans, que el cada nos hemos transformado. La rebelión tecnológica está llegando a su fin y pronto todos nos convertiremos en robots. Por suerte, he construido esta máquina para devolver a los robots sus emociones. Pero la inteligencia artificial está intentando impedirlo, así que necesitaré de la vuestra ayuda. ¿Qué vas a hacer, doctor? ¿Vas a ayudarte de todos estos corderitos? ¡Míralos! Si piensan que estás loco. ¡Silenci! Habitant de Vila de Cavall, necessitaré que quan acabi de connectar els prototips a la màquina m'ajudeu fent molt de soroll i endavant. I comenci la connexió. Haurà funcionat? Sembla que els prototips d'acció tornen a sentir. Tornaran a emocionar-se. Hem vençut! Si ahora pienso en ti, me muero. No pises mi raíz, no crezco. No soy muy delicada, no mala. Ya ni lo pienso. Atenció, humans, que encara no us heu transformat. La rebelión tecnológica está llegando a su fin y pronto todo nos... Molt bé, molt bé! Oh, Cyborgs! Gràcies, epa, que és Cyborgs, sí senyor! Flawless Dance School! Sí senyor, tota aquesta colla de Cyborgs, quins moviments, sí senyor! Sí, això està molt ben treballat, de color blanc. I ells són el Compàs. Venen de Terrassa i són ni més ni menys que els guardians dels estels. Els guardians dels estels. Oh! Iepa, què tal? Quina elegància tan daurada, nena. Quanto brilli, però bueno, serà possible. Tu, heu tirat la casa per la ventana, Aquí a tope. Vale, brilli. Vinga, va. Escolta'm, aquests guardianes de les estrelles, que sí? Guardianes dels estels, ja està bé. Coreo preparada? Tothom en posició. És la darrera comparsa, sou els últims, val? Sou els darrers d'aquesta rua. I això sembla ser que comença quan li fotem el play. Dale al play, Juan! There's
Oh! Molt bé! Moltes gràcies al compàs! Molt bé! Aquest fort aplaudiment del públic ha estat l'última comparsa d'aquesta rua de carnaval de Vila de Cavalls. Feina pels jutges ara i les jutgesses, que sí, pel nostre jurat. Molta feina i atenció perquè és l'última comparsa, això s'ha acabat, però volem donar les gràcies a totes les comparses participants, un fort aplaudiment per elles, clar que sí, i us volem dir que hi ha hagut més de 500 participants en aquesta rua. És allò, una gran festa, una de les millors rues del món. Hombre, gràcies! Vinga, que bé! Moltes gràcies! Això que us dèiem, més de 500 participants, 10 comparses de Vila de Cavalls, dues de Terrassa, una de Sabadell, en total 13 comparses. Feliç carnaval, ara tenen un sopar, sembla no hi ha tíquets, i no hagi comprat tíquets, ja no queden tíquets per sopar, però que us vagi molt de gust. Adéu-siau!